Bona nit i benvinguts a una nova edició del Cardeu Informatiu. Bona nit, Anna. Bona nit, Sergi. Avui a l'espai de l'entrevista tindrem a Miquel Orozco, el creador de la xarxa social de Cardedeu, Cardedeu.social, que no té ni una setmana de vida. Arrenquem, però, amb el sumari. Només una família de Cardedeu ha rebut el 100% de la beca menjador sol·licitada a la Generalitat. L'Ajuntament de Cardedeu ha hagut de complementar les ajudes amb una injecció de 66.000 euros. Ja hi ha data per l'estrena del primer dels documentals de la memòria oral de Cardedeu, que està fent Ràdio Televisió de Cardedeu amb l'ajuda del Casal del Jubilat. Serà el 13 de desembre, el dissabte de la Fira de Nadal, i la projecció del documental sobre la Guerra Civil es farà a l'Esbarjo Verdi. El poeta valencià Vicent Andrés Estellés reneix el Centre Cultural en un dels plats forts de la mostra de poesia PAM, Poesia a Manta, un recital de poesia acompanyat d'un sopar temàtic del País Valencià. Es consoliden les cardances, les trobades per ballar música tradicional a Cardedeu. Es fan un cop al mes a la plaça Sant Corneli o a la Tèxtil Rasse en cas de mal temps. Ho avançàvem ara en el sumari, les ajudes de la Generalitat per les beques menjador han disminuït a Cardedeu fins a la meitat del seu import. Això ha fet que només 93 de les 223 sol·licituds hagin estat acceptades. És per això que la Regidoria de Serveis Socials de l'Ajuntament de Cardedeu ha pres mesures per complementar aquestes ajudes a les famílies. Només una família de Cardedeu ha rebut la totalitat de la beca menjador de la Generalitat. D'entre les 223 sol·licituds que ha rebut serveis socials, s'han atorgat 92 ajudes de la modalitat de 3,10 euros, el 50% del preu del menú. Una d'elles ha estat acceptada amb el 100% de la beca i 40 sol·licituds estan encara pendents de resolució. L'any passat, Serveis Socials va poder respondre positivament a 155 sol·licituds de les 212 presentades. Un dels principals motius de la situació actual és la disminució a més de la meitat de l'import que Serveis Socials ha rebut des del Consell Comarcal. Ha disminuït en més de la meitat la quantitat total d'ajut que s'ha atorgat en favor de les famílies de Cardedeu. Si bé el curs passat van donar un total de 129.998 euros aproximadament, per aquest curs ens han atorgat des del Consell Comarcal 51.286 euros. Fins ara, cada Consell Comarcal establia les bases per gaudir d'aquesta ajuda. Aquest és el primer curs que és la Generalitat qui ha establert uns criteris generals aplicables a tota Catalunya. L'Ajuntament de Cardedeu ha reaccionat davant d'aquest nou panorama i ha complementat l'ajuda per poder arribar a més famílies. Amb aquestes sol·licitats o amb aquesta nova manera de concebir les beques per part del Departament d'Ensenyament no cobreix el que per nosaltres és una necessitat bàsica, com és l'alimentació dels infants del municipi, no? Què és el que decideix la regidoria en aquest cas? Complementem les 92 beques al 50% en un 40%, o sigui, totes aquelles famílies que tenien la beca al 50% passaran a tenir una beca del 90%, i dels ajuts denegats, el que fem és, segons les baremacions i els motius de denegació, es fa una normativa per totes les famílies igual, en la que encabim 44 beques noves, és a dir, hi ha 44 infants o 44 sol·licituds de beca que l'Ajuntament aprova havent estat denegada per part del Consell Comarcal o de la Generalitat en aquest cas. Les beques atorgades segons criteris de la Generalitat arriben a 93 famílies. Amb l'ajuda complementària de la Regidoria de Serveis Socials s'ha incrementat aquest número de becats en 44, arribant a 137, una xifra que encara queda lluny de les 223 famílies que van fer la sol·licitud. L'IVA de flors i plantes ornamentals disminuirà, passant del 21% al 10%. Les floristeries han rebut la notícia d'aquesta rebaixa de l'impost amb alegria, sorpresa i incertesa. Aquesta reducció podria començar-se a aplicar a partir de l'1 de gener. Les floristeries han encaixat la rebaixa de l'IVA amb una barreja de sorpresa, incertesa i molta alegria. Diuen que aquests mesos amb l'impost al 21% han estat feixucs. Algunes han estat assumint fins ara gran part de l'augment de l'IVA en comptes de pujar els preus dels productes. És el cas de l'Anna, propietària de la floristeria Parera. Llavors amb l'empresa el que passa és que ho vas assumint i l'empresa va coixa.
i et costa molt arribar a final de mes i penses, hosti, tinc feina i no sé què em passa, i clar, vas assumint pues, totes aquestes pujades i això pues, ho vas assumint perquè no repercuteixin al client final. És per això que la rebaixa de l'IVA creu que serà un alleujament pel seu negoci. Els preus no pujarem ni baixarem, pràcticament, perquè ja no ho havíem fet, ja no havíem fet la pujada, i ara a veure com... O sigui, jo crec que suposo que anirem més desafogats, diguéssim. L'impost de l'IVA per flors i plantes ornamentals se situarà al 10% després que el 2012 passés del 8 al 21%. Així doncs, malgrat la disminució, la xifra estarà encara 2 punts per sobre de l'establert abans de la reforma de l'IVA. Teníem el 8%, ens van pujar al 21%, ara ens baixen al 10, estem supercontents, però realment ens han pujat igualment 2 punts. Però bueno, 2 punts encara dius, mira, no sé. Jo sé, soc bastant conformista i bastant optimista, amb la qual cosa dic, bueno, estic contenta, saps què vull dir? Perquè el pal primer va ser molt fort. Es preveu que la rebaixa de l'IVA entri en vigor el proper 1 de gener. Divendres al matí, un jove de 17 anys va morir en un accident de trànsit aquí a Cardedeu. El jove circulava en un ciclomotor per l'avinguda Rei en Jaume, direcció Llinars del Vallès, quan va col·lisionar amb un cotxe a l'encreuament amb Esteve Berenguer. Després d'uns intents per reanimar la víctima de l'accident, el SEM, el Servei d'Emergències Mèdiques, va determinar la mort del jove en el mateix lloc dels fets. Les imatges que estem veient d'aquesta tarda és la ubicació on va ocórrer aquest accident. El jove era veí de l'Ametlla del Vallès i estudiava un cicle de formació professional d'esports al taller Ginebró. 119 persones han mort a les carreteres de Catalunya aquest 2014. La darrera d'elles, tal com us comentàvem ara, el passat divendres a Cardedeu. De fet, ahir va ser el Dia Mundial en record de les víctimes d'accident de trànsit i és, entorn a aquesta data, que des de la Generalitat s'ha impulsat la campanya Més seny, menys accidents. A més, la lluita per reduir la sinistralitat es tradueix també en tallers dirigits a grups d'edat específics. Molt bé. La seguretat viària ha estat present avui a l'Institut Pla Marcell de Cardedeu. Amb uns tallers dirigits a secundària, els alumnes han participat d'unes classes teòriques per a una conducció segura. Fem una xerrada teòrica a l'aula on expliquem les mesures de seguretat, parlem de casco, parlem d'indumentària, parlem de com mantenim de la moto, com hem de cuidar les rodes, els frens, les llums, etc. Sistemes de tècniques de conducció, conducció defensiva, per prevenir accidents, anticipar-te a les situacions de perill, etc. Un cop finalitzada la part teòrica, els alumnes de tercer d'ESO que ho volien podien posar en pràctica allò après a l'aula. Al pati de l'institut s'ha habilitat un circuit perquè conduïssin un ciclomotor acompanyats dels monitors del curs. Al principi ens han fet una teòrica on ens explicaven, bueno, lo de la moto, la seguretat, o sigui que havíem de canviar les llums i tot això, i després ara, bueno, hem fet una pràctica, hem posat en pràctica tot el que hem après a classe. Ha estat bastant bé perquè hem fet una experiència bastant bona que ens ha fet veure d'una altra manera el ciclomotor. Aquest taller d'educació viària organitza el Servei Català de Trànsit i funciona de manera itinerant per tots els instituts de Catalunya. Ja hi ha data per l'estrena del primer capítol dels documentals de memòria oral que està elaborant Ràdio Televisió de Cardedeu juntament amb el Casal del Jubilat. Serà dissabte 13 de desembre, coincidint amb la Fira de Nadal. I es projectarà el primer dels 4 documentals que s'inclouen en el projecte. Serà el que tracta sobre la Guerra Civil a Cardedeu, amb una vintena de testimonis que expliquen l'entrada dels nacionals al nostre poble, els bombardejos que van matar 8 cardedeuencs i com va ser el dia a dia durant els temps de guerra. L'estrena serà a les Besoverdi a les 12 del migdia, amb entrada reservada per als mecenes que van aportar diners per tirar endavant aquest projecte. Diumenge a les 5 de la tarda es farà un altre passi obert i gratuït per la resta del públic. A més, el DVD del primer dels documentals es podrà comprar per un preu de 9 euros. Cardedeu té, des del passat dimarts, una xarxa social dedicada al seu municipi. Cardedeu.social pretén ser una plataforma des d'on els vilatans, les entitats i els comerços del poble puguin interactuar. També serà una manera de seguir l'actualitat de la vila i poder generar fòrums de debat. Primer de tot, agrair
tots vosaltres per assistir, també a l'alcaldessa. Els cardedeuencs ja es poden crear el seu usuari a la xarxa social dedicada al seu poble. Porta el nom de cardedeu.social i pretén ser un punt d'interacció entre els habitants, els comerços i les entitats. El seu funcionament és similar al de Facebook o Twitter. Es poden crear grups d'usuaris, esdeveniments o fòrums de debat. La plataforma d'inscripció gratuïta està ja disponible també per mòbils amb el sistema Android. Em va sortir com el treball de recerca de l'institut i a partir d'aquí doncs, he anat investigant, aprovant coses i m'ha acabat agradant com ha anat quedant. Al principi era fer una xarxa social normal, però de normals ja n'hi ha moltes. I els pobles cada vegada, degut a Facebook i Twitter i totes les xarxes socials globals, doncs es separen més, no? És més la globalització. I el poble en si, el comerç local, els esdeveniments dins del poble i això s'estan perdent una mica. I en canvi crear una xarxa social per al poble doncs pot ajudar a fomentar el poble en si. Els membres d'aquesta xarxa poden estar al cas del calendari d'activitats de Cardedeu o gaudir de les ofertes que promoguin els comerços de la vila. La Ràdio Televisió Cardedeu ja és membre d'aquesta xarxa social, però per saber-ne més hem convidat a l'espai de l'entrevista el creador de Cardedeu.social, Miquel Orozco. Bona nit, Miquel. Bona nit. Primer de tot, felicitats per aquest projecte. Quins són els principals trets distintius respecte a les altres xarxes socials? Sí, Cardedeu.social és una xarxa social més centrada a Cardedeu, feta expressament pel poble, per als esdeveniments, per promoure els comerços, les entitats, els cardedeuencs, més tot el poble de forma digital i més especialment fet per Cardedeu. Una mica la teva aposta és aquesta interacció, no?, entre el que són els comerços, els vilatans i les entitats. No? Quins avantatges presenta per cadascú? Sí, les entitats, moltes entitats volen promocionar els seus esdeveniments i aquest és un lloc fàcil per publicar els esdeveniments, fins i tot crear reserves pels esdeveniments. És un sistema més senzill i fàcil per a les entitats per donar a conèixer el que fan. Pels comerços és un mur on poden publicar el que venen, el que fan, una miqueta perquè la gent del poble es pugui preguntar coses. És una interacció més directa entre comerç, entitat i cardedeuenc. I els cardedeuencs, els vilatans, poden consultar els esdeveniments, preguntar qualsevol cosa en fòrums, crear grups, interactuar més amb comerços i entitats. Entre ells també, entenc. Sí, entre ells també, sí. Una mica, després d'aquesta primera setmana, no?, de posada en marxa, quina és la teva valoració? Doncs molt bé, realment en una setmana que porta, demà fa una setmana, ja hi ha quasi 80 usuaris i realment la gent l'està agradant i l'està fent servir, realment. Va bastant bé com està agafant la gent la xarxa social. I a nivell de difusió, l'estàs cuidant d'alguna manera? Estàs treballant per promocionar més la xarxa? Sí, estem per les altres xarxes socials, també l'estem promocionant. Estic movent per Twitter, Facebook, altres xarxes. També directament amb els comerços. Amb els comerços ja intentem parlar amb ells, explicar-los una miqueta de què va la xarxa social. Igual també amb altres entitats, per animar-los a publicar esdeveniments. És una miqueta directament al ser una xarxa social de poble, i és més fàcil interactuar directament amb ells, amb el poble, directament. Anem una mica enrere, no? Perquè això és un projecte del treball de recerca, no? Sí. Quins són els principals entrebancs que et vas trobar a l'hora de tirar-lo endavant? Primer de tot, una xarxa social no és fàcil fer-la, i mai havia fet una xarxa social, i aleshores, des del principi, m'he hagut d'informar més o menys com es feia, mirar a veure les grans xarxes socials, més o menys què tenen, quines funcions tenen, com ho podríem això adaptar per un poble. Aleshores, principalment això, com és una xarxa social. Després, també he creat una aplicació per Android, de Cardedeu.social, de la xarxa social, i mai havia creat una aplicació per Android, per tant, també m'he hagut d'informar molt en aquest aspecte. Per tant, era més com portar una xarxa social a un poble. Sí, una mica l'aspecte tècnic, no? Sí. I l'aspecte més de gestió de tot això, no? Exacte. Se t'obren dos camins, no? De cara al futur, cap a quin et veus més? Cap a l'aspecte més informàtic de programació o cap a... De moment, sí, de moment més cap a l'informàtic, més fer alguna enginyeria informàtica o alguna cosa així. De moment cap allà.
I t'hi veus engrescat? T'hi veus amb ganes? Sí, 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 tot això m'agrada. Ja he creat Blogscat, una plataforma de creació de blogs, PC Català, una web de notícies informàtica i noves tecnologies. Per tant, això m'agrada i el tema de promoció, això en el poble, també és un aspecte que m'agrada bastant. Tens altres projectes així d'aquesta índole al cap? Sí, de moment sí. Tinc algun al cap, però no sé ni si veuran la llum o no, o si finalment els acabaré fent. No sé, de moment. De moment no puc dir massa. Algun detall? Un detall és fer-ho més a nivell català, també. O sigui, a nivell de poble, Cardedeu.social, però també basar-me més a nivell català. No xarxes socials, sinó altres coses. De moment estic investigant. Doncs molta sort amb aquests projectes, ets molt valent. Moltes gràcies per això, per explicar-nos aquest projecte amb més detall. Nosaltres canviem de tema i passem a parlar de l'agrobotiga La Païssa de Cardedeu, que s'ha proposat acostar al món rural i productiu als més petits de la casa. És per això que cada diumenge obre les seves portes per compartir una visita a la granja i la recepta d'un bon mató. Ahir els vam acompanyar en aquest taller que aplega les famílies del Vallès Oriental i de les comarques veïnes. Llet, llimona i molta paciència. Per sorpresa de molts, aquests són els tres únics ingredients que cal per elaborar un bon mató. Així ho fa la família de La Païssa, des de fa 6 generacions. Els més menuts ho han pogut comprovar cuinant la recepta amb les seves pròpies mans, començant per anar a buscar la llet fresca i acabant amb el tast del mató. Teníem anar a buscar llet fresca a les vaques i després la posàvem al forn fins que sortissin bombolles. I quan l'hem posat al forn, després hem deixat una mica que paciència hem fet i després hem fet llimona i l'hem posat a la llet i hem fet mató. I amb la llimona que ens ha sobrat hem fet llimonada. El mató es fa posant-lo al foc, amb la llet es posa al foc i es posa uns graus de calor. I quan ja l'hem tret, posem llimonada per fer el mató. Fàcil, molt fàcil. Una mica difícil. Perquè has de tenir paciència, hem de ficar llet i llimona. Aquests són els tres ingredients que s'han de fer. L'objectiu d'aquest taller, que organitza setmanalment l'Agrobotiga de Cardedeu, és acostar el sector productiu a les noves generacions. Doncs avui hem fet un taller de mató i el fem destinat a les famílies. L'objectiu del taller de mató és apropar les famílies i sobretot els nens, que són les noves generacions, al sector productiu, que coneguin d'on surt la llet de primera persona, anem a buscar la llet al tanc, els explico que és una font de llet, que és la llet que totes les vaques ens van fent durant tot el dia, i després un cop aquí dintre els hi poso una bata, com si fossin elaboradors, experts, i allà preparem el suc de llimona, que ho fan ells també, veuen les llimones, que això sí que més o menys ho coneix, i els hi és familiar. Fem la barreja, els hi explico el rotllo de la paciència, que també és un dels ingredients del mató, i al final s'emporten el mató que ells han fet. I així és el joc aquest d'apropar-los per evitar la gran desvinculació que hi ha de la gent que viu a la ciutat a la zona rural. D'aquesta forma, tornen a casa les receptes que tradicionalment havien estat present a totes les cuines. Receptes fàcils que no s'han de deixar perdre en el temps. Les iaies feien el mató a casa. Totes aquestes coses que avui oferim com un mató són coses que abans, a les cases, les iaies les feien. I ara, a poc, les mares treballadores que marxen de casa a les 8 del matí, que pleguen a 4:45 de la tarda, totes aquestes mares no tenen temps d'això. El mateix matí de diumenge, la canalla aprofita per fer una visita als estables i retratar els animals protagonistes de Can Roger, les vaques. Altres propostes formatives de la granja inclouen un taller de formatges, de gelats o de xocolata.
El sociòleg Jordi Collet ha estat el darrer convidat a l'Aula de Cultura celebrada dimarts passat. A la conferència es van aportar algunes claus de la sociologia per comprendre més i millor la societat d'avui. Demà serà el torn de Francesc Perramon amb una conferència dedicada a l'energia nuclear. Aquest dimarts, Ràdio Televisió Cardedeu va assistir a una nova conferència de l'Aula de Cultura. Jordi Collet, professor titular de Sociologia a la Universitat de Vic, va aportar elements per entendre la societat d'avui en dia i donar sentit a l'elevada quantitat d'informació que ens arriba. El professor va donar consells per evitar saturar-nos davant de la multitud de canals. A més, vam preguntar-li sobre la reacció de la societat respecte als moments que està vivint Catalunya. Són moltes coses i quan semblava que no passava, no? Perquè quan el 2011 va sortir el 15M, no? El moviment dels indignats, molta gent deia això quedarà en res, semblarà que no haurà passat res, etc. No? I en canvi, tres anys després, de cop i volta, aquí a Catalunya portem tres anys de mogudes impressionants, amb més de 2 milions de persones participades, ara ja sí, amb DNIs, etc. A l'estat espanyol hi ha un partit que es diu Podemos, que està fent por a tots els grans partits, no? Per tant, la sensació és que és un moment, una mica a l'inici de la xerrada diré que no només és una època de canvi, sinó que potser estem vivint un autèntic canvi d'època en moltes coses, no? Jordi Collet també va explicar-nos que quan estem saturats d'informació tendim a quedar-nos amb la superfície i el que hauríem de fer és una lectura de la realitat més de fons. El poeta Vicent Andrés Estellés ha estat el protagonista de l'espectacle que aquest cap de setmana va plegar una seixantena de persones al Centre Cultural. Aquest acte, Estellés, de mà en mà, forma part de la programació del PAM, la mostra de poesia de Cardedeu. Per submergir-se al món d'Estellés, cal començar degustant un tast gastronòmic inspirat en els versos del poeta valencià. L'esgarraet o l'orxata no poden faltar al menú. I mentre es gaudeix de les postres, les veus i la guitarra de Francesc Canyó i Borja Penalba omplen la sala, calant en tots i cadascun dels assistents que han exhaurit les entrades per no perdre's l'espectacle. Un espectacle a partir de la nostra visió de com entenem el Francesc i jo el món de l'Estellés, que és molt, molt gran i abarca molts àmbits diferents i una miqueta de tot, un espectacle dinàmic. On vas quan ja l'infant no vol jugar perquè el carrer vessa de sang i ets tu qui l'omples? Estellés de mà en mà pretenia ser una de les cites indispensables de la primera mostra de poesia de Cardedeu i l'espectacle va estar a l'alçada de les expectatives. Estellés va retornar per satisfer, un Estellés viscut des del més profund dels dos artistes que l'interpretaven. He deixat que diguin de mi el que vulguin. Si volen realista o surrealista. Perquè ens cal fer moltes coses encara. I les hem de fer entre tots. O ens mataran com unes rates. És passió per la vida. És alegria. És intensitat, és sexe. És el plaer. Parla de la mort des de moltes maneres. De la manera més trista, de la manera més divertida, sarcàstica. El proper acte del PAM serà l'Slam PAM, una competició de recitació que comptarà amb la participació activa del públic. Ara us presentem una iniciativa nova gairebé acabada de sortir del forn. Es tracta del Cardans, és una proposta que el primer divendres de cada mes aplega gent de totes les edats per moure's al ritme de balls i músiques tradicionals. La primera de les trobades, la d'octubre, es va celebrar a la seva seu, a la plaça Sant Corneli, la seva seu oficial, però divendres va ser un dia d'excepcions, canvi de data i canvi de lloc. Assajar abans de ballar sempre és important i més si del que es tracta és de fer danses tradicionals. En això es basa el Cardances, una idea nascuda aquest estiu. El Cardances va sorgir arran de la paella de la Festa Major, que sempre hi ha danses tradicionals i que allà està amb tota la gent que ens agrada i vam dir, ostres, no pot ser que durant l'any no hi hagi res d'això, per tant estaria bé
que poguéssim ballar més sovint. I uns quants estàvem allà vam decidir, va, doncs fem-ho un cop al mes, busquem un grup que pugui venir allà a Sant Corneli, i és per les ganes de ballar danses tradicionals, bàsicament. Les danses apleguen gent el primer divendres de cada mes i l'organització està molt satisfeta de l'èxit que està tenint la proposta. Aquest és el segon cop, estem aquí a la Tèxtil Ràsia perquè està plovent, però ho fem a Sant Corneli, i la valoració és superbona. La primera, que va ser el 3 d'octubre, va ser un èxit, van venir moltes, tota la plaça estava plena de gent ballant, un ambient supermaco, gent de totes les edats, des de nens fins a gent gran, la gent supercontenta, i malgrat que estàvem sense equip de so i sense res, o sigui que hi havia els saltamarges tocant allà a pèl, es diu, i molt bé, l'evolució és molt bona i molta, molt bona rebuda. O sigui, tenim un llistat de mailing de més de 50 persones i moltes que es van apuntant a poc a poc. Ara per ara, el Cardances no compta amb cap pressupost i els diners que es recullen es destinen tant a pagar els músics com a fer difusió de la programació. La idea, però, és demanar subvencions en un futur i consolidar el projecte. La propera cita amb la dansa tradicional és el divendres 5 de desembre. L'agrupació sardanista de Cardedeu ha engegat un nou projecte per engrescar les noves generacions a participar de la seva dansa preferida. Volen veure com els cercles de sardanes ballades a la plaça s'amplien afegint la canalla agafada de les mans. És per això que han començat un taller sardanista per als més menuts. Un dissabte al mes, tota aquesta colla de nens es reuneix a la Tèxtil Rase per aprendre sardanes i endinsar-se en el món d'aquesta dansa tradicional catalana. És la segona edició d'aquest taller i la participació ja és un èxit. Que la canalla es vagi acostant mica en mica a la sardana, que la conegui i que sàpiga puntejar una mica, i que quan facin sardanes a plaça doncs es puguin ballar, més o menys. En les trobades es comparteixen coneixements sobre els instruments i la música, més enllà dels passos necessaris per seguir la dansa. Per això reben la visita dels músics, que ofereixen les explicacions més detallades i alhora divertides dels instruments d'una cobla. Després de conèixer una mica més la música que sona als aplecs, la canalla s'ha de fixar amb els seus peus, el vermell i el verd. Amb aquest truc és més senzill seguir i imitar les instruccions del professor i aprendre a puntejar la sardana. Volem que vingui tothom, volem que s'uneixi tothom, i ho fem de nens de 4 a 14 anys, perquè hem tingut que posar una edat i hem cregut que els de 4 comencen ja a saber puntejar una miqueta. Ho fem tot a través del joc. A través del joc volem arribar en els nens i que els hi agradi. I si no els hi agrada tant, els hi agrada menys, però que per almenys sàpiguen... Que ho coneguin, si més no, que ho coneguin per poder destriar. Si els agrada o no, si ho coneixen, podran tenir més criteri. El taller s'acaba sempre amb una sardana de germanor entre tots els grups que abans estaven separats per edats. D'aquesta sala sortiran els nous sardanistes que faran les ballades a plaça més intergeneracionals i mantindran viva la dansa més vella de totes les danses que es fan i es desfan. Hi ha un cardedeuenc que recorre el món pintant murals de parets de grans dimensions. Va començar pintant grafits a naus abandonades del nostre poble i ara ja fan càrrecs per a Argentina, Estats Units i fins i tot Madagascar. Signa amb el nom d'Ariz i un dels seus últims treballs ha estat pintar una paret molt gran d'un edifici de Granollers. Justament reivindica que no ha pogut pintar cap mural d'aquestes característiques aquí a Cardedeu. Bueno, em dic Ariz, pinto murals. Bàsicament, amb el que... Bueno, el que dono importància, o el que he donat importància últimament, ha sigut en el color, a l'ús dels colors desaturats, per no... Perquè sempre això se'ns ha dit, no?, que el que fem és imposar el que és el nostre art i imposar a l'espectador una imatge. Llavors, si treballes amb colors vius, aquesta imatge encara és molt més agressiva de per si. O sigui, aquest espectador està obligat a veure aquests colors, perquè si no estan en l'entorn, segurament a l'ull anirà a veure aquella imatge. Llavors, si treballes amb colors saturats, amb colors que estan a l'entorn, passa més desapercebut i és una mica l'espectador qui ha de trobar l'obra.
vaig començar a pintar per aquí de forma realment, o sigui, en ningú moment havia pensat que podia arribar a les dimensions que ha arribat, no, l'assumpte, i bueno, ara pues ha arribat a un punt que sí que sí que m'hi puc dedicar, diguem, però en cap moment va ser com un moment de dir, va, ara ja m'hi dedico. O sigui, ha sigut un procés natural. És una revista anglesa, la que la portada és meva. Doncs aquí hi ha... Hi ha els diferents murs. Això és el de Madagascar. És Polònia. Quan pintes format petit, no deixa de ser algú petit en l'espai, però quan tu estàs pintant parets grans, estàs interactuant amb tot un edifici, amb tota una façana, amb tota una zona. Llavors, té molt més impacte, té molta més presència, també. Llavors, en certa manera, no té tant de... O sigui, l'obra en si tampoc fa falta que sigui massa cosa, perquè al ser gran ja la gent... ja l'impacta molt, no? I és algo que sempre dic, que realment pintar gran no és tan difícil. Bueno, Granollers és un projecte que ho duu a terme a l'Ajuntament i aquest any, que és quan començaven, feien això, feien el meu mural. Era una gran oportunitat perquè mai... sí que havia pintat a Granollers, de fet molt més que a Cardedeu, però el fet de poder pintar algo tan a prop i a una paret bastant gran, per mi era important. I el fet de que la gent propera a tu pugui arribar a veure alguna cosa, perquè la majoria no han arribat a veure res, doncs també està interessant. Algú que no tu no vols i tregui profit, no m'interessa. O sigui, si ha de ser algú, jo si pinto, ha de ser perquè jo hi crec i perquè la gent d'aquí, no, pues també hi cregui. No perquè sigui una oportunitat per guanyar qualsevol cosa, no? Per guanyar credibilitat o per guanyar vots o per guanyar el que sigui. I és algo que no crec que sigui... A mi no m'interessa i no em fa falta tampoc. Aquest any he fet Àustria, Granollers, Dinamarca, Lituània, Marroc, Bilbao i ara tocarà Madrid. No és tan important on pintis. Poden veure molta més gent al final, per haver pintat un lloc aquí que no ho veu ningú i tu publicar-ho, que posar-ho a una ciutat important. I de fet, l'impacte que té un mur o una mitgera o el que sigui a una ciutat petita és molt major que el que té en una ciutat gran, perquè normalment les ciutats grans tenen molta més informació. I aquestes ciutats, tu fas alguna cosa i ja la gent ja està acostumada a veure imatges, però a un lloc que no hi ha tant, no hi ha precedent, doncs sí que té un impacte major. A Cardedeu tampoc no ha tingut massa facilitat i per això també he fet el que he fet aquí, vull dir que no tampoc he fet cap paret gran ni res. Jo ojalà que surti algun dia una oportunitat, no, de fer-ho, perquè no per res especial, simplement perquè sóc d'aquí, m'agradaria poder fer alguna cosa aquí, perquè em trobo a vegades absurd, no, el fet d'haver de viatjar per haver de fer el que faig, quan en realitat ho podria fer aquí. I recordo de fa això uns 6 anys o així, de demanar alguna paret i que... no dir-te que no, però t'envien un lloc a l'altre per... et desgasten a la llarga i al final el que fas és cremar-te, que és el que han fet amb molta gent de Cardedeu, que hi ha gent amb molta iniciativa, amb moltes ganes de fer coses, i que les estan fent. Però a la que l'Ajuntament hi fot cullerada o que l'Ajuntament intenta fer alguna cosa, la caga, no? I jo crec que aquestes coses són una mica el que fa falta aquí, que és deixar que la gent faci, no? Deixar que la gent que està fent coses o que volen fer coses que les facin, i si veuen que estan bé, no hi fotin cullerada i no s'hi fotin pel mig, que deixin fer la gent, no? Fins aquí el bloc de notícies del Cardedeu Informatiu d'aquest dilluns. Fem, però, abans, un repàs a les notícies més destacades. Només una família de Cardedeu ha rebut el 100% de la beca menjador sol·licitada a la Generalitat. L'Ajuntament de Cardedeu ha hagut de complementar les ajudes amb una injecció de 66.000 euros. Ja hi ha data per l'estrena del primer dels documentals de la memòria oral de Cardedeu.
que està fent Ràdio Televisió de Cardedeu amb l'ajuda del Casal del Jubilat. Serà el 13 de desembre, el dissabte de la Fira de Nadal, i la projecció del documental sobre la Guerra Civil es farà a l'Esbarjo Verdi. El poeta valencià Vicent Andrés Estellés reneix al Centre Cultural en un dels plats forts de la mostra de poesia PAM, Poesia a Manta, un recital de poesia acompanyat d'un sopar temàtic del País Valencià. Es consoliden les cardances, les trobades per ballar música tradicional a Cardedeu. Es fan un cop al mes a la plaça Sant Corneli o a la Tèxtil Rase en cas de mal temps. Nosaltres ho deixem aquí per avui. Moltes gràcies per la vostra atenció. Ara podreu veure l'actuació que ens van dedicar els nens a l'Escola Mil·lenari durant la seva visita aquí als Estudis de Televisió de Cardedeu la setmana passada. També podreu veure el seu propi informatiu. I tot seguit, com sempre, un nou capítol de Batalletes, en aquest cas dedicat als impostos, amb l'arribada de l'IVA el 1986. Un fet que, com veurem, va coincidir també amb l'arribada dels primers ordenadors a l'Escola Corbella. Moltes gràcies i fins aviat. Bona nit.